Sí, avui estem fent una tradició ja fa molts anys del poble d'Esponellà, que és fer cagar el tio del poble. Ha estat unes setmanes aquí davant de Cal Baró, han vingut els nens a cantar-li cançons, a portar-li mandarines, i bé, llavors quan arriba aquest dia, els nens del poble el fan cagar i entre tots doncs, fem una gran cagada, que és una mica el moment de començar les festes de Nadal aquí a Esponellà. És una cosa que ja fa molts anys que es fa. Aquest tio doncs, primer s'havia fet allà a la plaça 1 d'octubre, ara es fa aquí al Cal Baró, però fa molts i molts anys que aquest tio ens visita cada any, ja és com de la família. Sí, sempre al voltant d'un centenar de nens, entre doncs, els nens de l'escola i alguns amics que els acompanyen, aprofitant doncs, que una activitat que es fa avui, doncs això, estem parlant d'un centenar de nens i les seves famílies que venen a fer cagar el tio.